I a més és que es produeixen a vegades coses curioses, com que és més fàcil trobar peix de Barcelona a Madrid que a Barcelona, moltes vegades. Per raons del mercat, no anem a buscar aquí situacions polítiques estranyes. Sempre s'ha dit que Madrid és el gran port d'Espanya. Que el mercat està fet així, no? Però, en canvi, aquí hi ha una... O sigui, és molt incipient, ho tenen molt difícil els pescadors, però n'hi ha alguns que hi posen empenta i que volen canviar això. I en aquest context també apareixen projectes de sostenibilitat, no? Mira, el més conegut, el que més es dona a conèixer i que està fent una tasca de divulgació i de comercialització molt important és la platgeta, que lidera una dona molt potent, que és la Cristina Caparrós. Ella és llicenciada en químiques, si no vaig errada, però ha agafat el relleu del món de la mar, del seu pare, i què fa aquesta marca? Doncs distribueix peix de proximitat, que sempre recordem que el peix també té temporada, encara que no ens en recordem. Però proximitat, Vilanova és proximitat? Clar, és el de la llotja de Barcelona. Llotja de Barcelona. I temporada, que no sempre hi ha el mateix peix. Per tant, ells et porten cistelles de proximitat a tu, a nosaltres, al restaurant. Llavors, és com la cistella de la fruita. I els domicilis. Exacte. El que toca aquella temporada, tu t'ho trobaràs i llavors t'ajuden a cuinar aquell producte si no el coneixes. Si aquella espècie tu dius, ostres, el primer cop que veig... A mi si me'l cuinen a casa ja el tenen a la butxaca. Això seria un altre pas. Però la sostenibilitat alimentària també és cuinar més, També, És que aquí anem, Bé, escolta,